Amants del cinema, cita aquest mes de juny a Torelló. Què trobaran, bingo? Resar. Fe? Calor. Estiu? Festival. Festival. Festival de què? De metres? Metre curt? Curtmetre? Curtmetratges. Curtmetratges de què? Cometa. Cometa. Comèdia. Quin festival és? De cafès? De cafès curts? De cafès curts? Fes curts, fes curts. Aquest anunci és d'un festival. A finals de juny a Torelló, en cas de dubte, consulteu la web.